Para, Marc. No em creus? No és això. Llavors no em vols veure més. És això. És mort, Marc. Què dius? El nen ha nascut mort. No pot ser. La caiguda ha estat massa per ell, no ho ha pogut suportar. N'has matat tu, Marc. Tu em dius això? Si t'he fet entrada ha estat només per dir-t'ho. Tu has matat el teu fill. El meu fill, i no t'ho perdonaré mai. Bon dia. Prou, Marc! No et vull sentir més. No et vull veure més. I vull que marxis ara mateix i no tornar-te a veure mai més.